sembla, a tenor del gran poeta, us recitaré també uns garrotins, que ja sabeu que a Lleida són molt importants els garrotins de la rumba, que va crear o donar a conèixer el marquès de Pota, i bé, anomenen pobles de per allí. El primer parla del meu poble, d'Almacelles, al Segrià, que diu així, diu: les noies d'Almacelles són guapes i ballen bé. Per 50 te ho ensenyen i per 100 s'ho deixen fer. Llavors, també parla de les noies de la Bordeta, que era un poble, però ara ja forma part de Lleida. Més enllà del pont, a l'altra banda del pont. I diu: les noies de la Bordeta van a buscar aigua al pou. L'una diu que ja li pique, l'altra diu que ja li cou. I per acabar, del poble de Montagut, que diu que les noies de Montagut no volen conill amb suc, perquè diu que a les Carranxa en tenen un de més pelut.